benvingudes a una nova sessió de la secció oficial a competició. Durant els últims anys, l'experiència terrorífica del femení està sent un espai d'exploració dins del cinema de gènere, amb pel·lícules com Swallow, Saint Maud o Relic. En aquesta coproducció entre Pakistan i Canadà, el realitzador Zahrar Khan s'endinsa amb In Flames en aquest territori amb una història molt angoixant. No ha pogut venir ningú a presentar-la.